La joventut catòlica s'anomena col·loquialment la Penny perquè es va construir sobre el que havia sigut una muntanya de flor de penical, una planta de fulles espinoses. De penical es va passar a dir-se Pani i després es va canviar la A per la E i així ha quedat el nom de la Penny. Abans la joventut catòlica era com un temple d'entitats. Dins les seves parets s'hi feia activitats de tota mena. Entre aquestes, la música. A finals dels anys 60 i a principis dels 70, la Penny havia estat un lloc d'assaig per molts músics i on feien els primers concerts. Ara, gairebé 50 anys després, un grup d'artistes que van viure aquell moment han volgut recuperar l'essència de l'antiga Penny i han fet un espectacle musical molt íntim anomenat Suc de Penical. Toni Garín, Alfons Penya i Josep Auger, tres músics i 50 persones de públic, tots junts sobre l'escenari, interpretant cançons que van compondre ells mateixos en aquella època. Això és un divertimento amb una sèrie de músics de Molins dels anys 70 que tocaven habitualment aquí a la Penny. Avui intentem reproduir la màgia d'aquells anys a la platea de la Penny. Pues la idea aquesta és el quart projecte d'aquests, no? Ja en portem quatre. Es tracta d'enregistrar un disc amb un espai on no té un soroll, un so màgic, m'entens? I que el resultat sigui això, emportar-te aquell moment musical irrepetible. Els assistents de l'espectacle van poder gaudir de 8 cançons interpretades en directe i dues més de sorpresa. A més, es van poder endur el disc que van enregistrar els músics al soterrani de la Penny i han pogut endur-se a casa un record d'aquell espectacle que va néixer als anys 70 i va renéixer al cap de 50 anys.